I ja tornem aquí a la secció d'amor al càmping i avui la última prova. Les parelles s'hauran d'enfrontar pintant un quadre. Els hi donarem 10 minuts i entre tots dos hauran d'utilitzar les seves quatre mans i pintar un bonic quadre que pot ser de tema lliure. Veurem com són les seves dots artístiques. Arnau, Anaïs, esteu preparats? Perquè el temps comença ja! Això què representa, si puc preguntar? I això és la part de la nostàlgia. Ai, és que... Ja està, deixa... Doncs decidiu acabar, eh? Doncs molt bé, quan queden 20 segons pels 10 minuts, l'Anaïs i l'Arnau ens entreguen aquest quadre. A veure, sisplau, gireu-lo per l'audiència. Ens podeu explicar què representa? Començo jo o comences tu? No, comença tu. Vale. Començo jo. A veure, això representa l'horitzó, no? Una posta de sol... El mar... tot això està relacionat amb l'inexplicable, quan les coses comencen a ser boniques, tot això. Els ocells queden molt xulos. Molt bé, molt xulos, eh? Doncs l'important és participar. Seguim. Fran, Albert, és l'última prova d'Amor al Càmping i haureu de dibuixar, pintar el que vulgueu. Tema lliure, podeu fer-ho com vulgueu. Ho heu de fer tots dos, això sí, i teniu 10 minuts. D'acord? Perfecte. 3, 2, 1, ja! Atenció, Frida Kahlo, eh? Els autors no hi manera. Molt bé, com ha anat? Hashtag de la boda. I ho porten a la samarreta també, eh? Ensenyeu-la. Això sí que és una parella amb... corporatius. Ahà! Molt bé, com ha anat això? Molt bé. Pensava que sortiria pitjor, eh? Perquè és la primera vegada que pintem. Com el definiu, a veure? Què és el que voleu expressar? És abstracte, és una miqueta així... Frida Kahlo, Frida Kahlo a... La versió de la Frida Kahlo, és sutil però amb molt de color. Molt bé, molt bé, doncs el jurat valorarà. Tindreu 10 minuts, Josep i Cesca, per pintar aquest increïble quadre. 3, 2, 1, temps! Quan queden 2 minuts, la Cesc i el Josep entreguen el seu Van Gogh. Molt bé, molt bé, molt bé. Com ha anat això? Bé, bé, bé. El comp han entrat molt bé, eh? S'ha de dir que aquí s'ha vist les vostres... La muntanya realment és el que ens ajunta, no? I ens uneix. Jo ho he escollit fer un quadre de muntanya. Primer hem vist el Josep dirigint el quadre, però després tots dos s'ho han anat manegant molt bé, eh? Molt bé. Molt bé, molt bé. No sabem la nota que us posarem, però de moment fa bona pinta. Vinga, la pintura superada. Següent prova. I fins aquí l'última prova. Haurem de valorar molt quin és el quadre que més ens agrada i no sabrem el guanyador del concurs Amor al Càmping fins la setmana que ve a l'últim Refresh. La puntuació de la prova de pintura és de 2 punts pel Josep i la Cesca, 1 punt per l'Anaïs i l'Arnau i 3 punts pel Fran i l'Albert.